Aquest cap de setmana els escenaris de Barcelona s'omplen de teatre musical per gaudir en família. Preneu una nota. El MAC Lari estrena Oso amb el Teatre Condal, un cabaret màgic en què homenatja els grans il·lusionistes. El Bars torna al Petit Príncep amb Àngel Llàcer i Manu Guix. I al Teatre Goya podeu gaudir del Gran Llibre Màgic. Diumenge al matí hi ha sessions del Pequeño Pinocho al Condal i de Somriures i Llàgrimes al Teatre Gaudí. Torna al Festival de Cinema que ens convida a veure el món des d'un altre punt de vista, amb pel·lícules que reflexionen sobre la discapacitat. El festival inclús se celebra fins diumenge al Caixa Fòrum i té l'objectiu de donar visibilitat a les persones amb discapacitat, tant física com mental. Les projeccions estan adaptades amb subtítols i audiodescripcions i ofereixen un intèrpret de llengua de signes perquè tothom en pugui gaudir. A més, el Museu del Disseny us proposa descobrir l'art que es desprèn de les fotografies de moda. Apareixen sovint en la publicitat o en les revistes i fins al març ocupen les parets del Museu del Disseny en una nova exposició amb més de 400 fotografies. Les imatges repassen tot un segle de fotografia de moda entre els anys 1903 i 2013, amb la mirada de 35 autors espanyols. I si sentiu nostàlgia quan recordeu les línies dels cotxes clàssics, ara és la vostra, ja és aquí l'Autorretro. El Saló Internacional del Vehicle Clàssic de Barcelona celebra la 32a edició amb prop de 300 expositors i més de 600 cotxes i motocicletes amb molta història. Autorretro ocupa 20.000 metres quadrats de la Fira de Barcelona i ofereix activitats com concentracions de vehicles, intercanvis i concursos. A Barcelona hi ha propostes per a tots els gustos. Trieu les vostres preferides i gaudiu del cap de setmana.